Empat sense gols entre Unió Esportiva Valls i Sant Mauro en la primera jornada de la Lliga Elite. El nou tècnic, Àlex González, no va poder debutar amb victòria davant l'afició. El primer punt de la temporada, però, no és del tot negatiu. Després d'un partit igualat, el Valls també hauria pogut perdre. Els de la capital de l'Alt Camp van dominar la possessió davant un rival que es va tancar al darrere per esperar la seva oportunitat. I el Sant Mauro la va tenir al tram final. Una cama salvadora de José va evitar el 0-1. El porter local li va guanyar la partida al davanter. Abans, sobretot a la primera meitat, el Valls havia tingut alguna bona arribada. Sergi Vega va ser un dels jugadors més destacats. Als atacants vallencs els va faltar acabar de rematar. Bueno, jugues contra un molt bon equip que identifica bé les teves virtuts. La primera part, jo crec que durant 30 minuts hem pogut trobar aquestes situacions d'encadenar 6, 7, 8 passades interiors i acabar doncs, a àrea rival. I la segona part jo crec que ens han defensat molt bé. I al final s'ha de donar també el mèrit al rival, que ha defensat bé aquestes accions. No hem pogut acabar a trobar doncs, els homes de tres quarts que ens donen aquesta claretat. I bé, almenys doncs, t'emportes un punt que és positiu. Després dels resultats de la primera jornada, enguany, a la màxima categoria del futbol català, cada punt tornarà a valdre or. Diumenge vinent, el Valls visitarà el camp del Castelldefels, un equip que ha baixat de tercera federació.